Molt contents de celebrar avui el Dia Internacional de la Dona amb aquesta activitat on veieu que aquí a la mesa presidencial tenim un panell de luxe compost per la Núria Pous, que és la nostra convidada d'avui, gràcies per venir, la Carme Viladecans, professora de la Universitat de Vic, també gràcies per ser-hi, jo mateixa, Julita Oliveres, també professora de la Universitat de Vic, de manera que us donem la benvinguda a tothom, que hi sou de diferents centres de secundària, professorat i estudiants, Institut La Plana de Vic, Institut de Taradell, Badruna Escorial de Vic i també universitaris de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, grau en Administració i Direcció d'Empreses, grau en Biologia, grau en Biotecnologia, grau en Publicitat i Relacions Públiques, personal docent investigador, personal d'administració i serveis i també públic en general. Recordem que aquesta activitat avui la celebrem en format presencial en aquesta aula i alhora en línia. En línia hi ha diverses persones. En total som a l'ordre de 250 inscrits. Com serà aquesta activitat? Presentarem breument aquest programa Ciència i Societat, de manera que a continuació hi haurà la presentació de la ponent, que li donarem la paraula, i hi haurà un espai de torn obert de diàleg on podreu fer preguntes, una breu cloenda, i a l'hora de sortir us demanarem que ho fem de forma pautada, igual com heu entrat. Aquest programa Ciència i Societat va ser guardonat per l'Associació Catalana de Comunicació Científica aquest any i estem molt orgullosos, per això us el presentem breument. Aquí hi ha el Premi Llegim Ciència, on llegim una novel·la i escriviu un relat, que entren a concurs, de manera que hi ha un dia l'entrega de guardons. Alguns de vosaltres aquest any, el dia 23 de febrer, hi vareu participar. Vàrem llegir El camí de la pesta i en aquella data concreta coneixem a l'escriptor, en aquest cas Daniel Closa. També hi ha aquest altre projecte, Tertúlies de Literatura Científica. Aquí llegim llibres d'assaig o bé articles proposats per persones que tenen l'interès de divulgar la ciència o bé de divulgar l'emprenedoria, l'economia. Avui la Núria Pous. En un moment determinat, la Carme Viladecans ens va fer una proposta, ens va dir per què no tirem endavant una activitat d'emprenedoria o bé d'economia dintre d'aquest programa de tertúlies de literatura científica. Ara estem celebrant la 15a edició. Veiem que en la 9a edició es va iniciar de manera que vàrem llegir aquest llibre, Viure per sentir-se viu, i vàrem conèixer Albert Bosch. Vàrem continuar perquè la crisi no acabarà mai, de mans d'aquests altres autors. Vàrem seguir amb aquest llibre La Fageda, història d'una bogeria. En aquest cas va venir el president d'aquesta empresa de La Fageda, Cristóbal Colón. Vàrem continuar coneixent aquest llibre de Parlem d'Economia amb els joves del professor de la Universitat de Vic, Enric Casulleres. Vàrem seguir amb Valor afegit, de Josep Maria Canyelles, i a continuació, just 10 dies abans del confinament, vàrem escoltar aquestes senyores de Back2Eco que ens varen parlar d'economia circular, la Núria Noviola i la Montse Baient. El curs passat li vàrem demanar a la Núria Pous, sabíem si seria possible que tiréssim endavant una activitat i a causa de la pandèmia ho vàrem posposar per aquest curs que avui ho celebrem i ella ens podrà parlar d'Activem la Sostenibilitat. De manera que dintre de les tertúlies de literatura científica també hi participa la Societat Catalana de Biologia, que ens dona suport curs rere curs, a qui també li agraïm. Li dono la paraula a la senyora Carme Viladecans. Ella és coordinadora del grau d'Administració i Direcció d'Empreses i també professora del Departament d'Economia i Empresa de la Facultat d'Empresa i Comunicació. De manera que ella ens presentarà a la ponent. Gràcies. Bé, molt bon dia a tothom i moltes gràcies per ser aquí.
Avui tinc el goig de presentar aquesta activitat, aquesta xerrada de debat, que amb el títol de Tertúlies de Literatura Científica, que organitza el Vicerrectorat de Recerca i Transferència de Coneixement de la UVic, i que enguany arriba a la quinzena, com ha dit la Julita, a la quinzena edició. Aquestes tertúlies es van començar a organitzar fa 15 anys per la Facultat de Ciències i Tecnologia i una mica la finalitat és apropar autors de literatura científica d'actualitat a l'estudiantat i professorat universitari i preuniversitari i, en definitiva, a la ciutadania en general. Des de la 10a edició, com ha dit la Julita, la Facultat d'Empresa i Comunicació, la qual jo represento, ens vàrem ajuntar, li vàrem demanar si podíem participar en aquesta activitat. Per mi avui és un honor poder presentar a la ponent, a la senyora Núria Pous. La senyora Núria Pous és la directora general de l'empresa Entesis la Bola, que, com ella molt bé ens explicarà, és una empresa líder en serveis de sostenibilitat de l'estat espanyol. I en aquests moments està elaborant memòries de sostenibilitat per a empreses d'arreu del món, d'Anglaterra, Estats Units, Sud-amèrica, entre d'altres. Per últim, abans de cedir la paraula a la Núria, agrair la tasca de tot l'equip de persones que formen part de les tertúlies de literatura científica i molt especialment a la persona que és l'ànima d'aquest projecte, que és la Julita, per la tasca que estan fent, que el seu objectiu és dinamitzar la difusió dels diversos àmbits de la ciència a través de la lectura i a través de la discussió de literatura científica. Bé, sense més, cedeixo la paraula a la senyora Núria Pous. Moltes gràcies. Em poso cap allà, Em sentiu bé, pel micròfon? Sí? Equip tècnic? Sí, hola, provant. Hola. Hola. Poso aquí? Sí? Hola. Vale. Doncs, com us deien això, la Carme, la Julita, vinc de l'empresa Entesis la Bola, ens dediquem a la sostenibilitat i us vinc a parlar d'això, de sostenibilitat i què és el que fem. Però perquè us pugui explicar tot això, primer és important que conegueu el que està passant, el context en el qual estem. I per fer-ho, voldria començar amb un vídeo que a mi m'agrada molt especialment, que va sortir l'any passat, és un vídeo que va fer Nacions Unides, més o menys al novembre, dins d'una campanya de comunicació per sensibilitzar sobre els reptes que tenim avui en dia. You okay? You need a minute? Cool. Okay. Listen up, people. I know a thing or two about extinction. And let me tell you, and you'd kind of think this would be obvious, going extinct is a bad thing. And driving yourselves extinct? In 70 million years, that's the most ridiculous thing I've ever heard. At least we had an asteroid. What's your excuse? You're headed for a climate disaster, and yet every year governments spend hundreds of billions of public funds on fossil fuel subsidies. Imagine if we had spent hundreds of billions per year subsidizing giant meteors. That's what you're doing right now. Think of all the other things you could do with that money. Around the world, people are living in poverty. Don't you think helping them would make more sense than, I don't know, paying for the demise of your entire species? Let me be real for a second. You've got a huge opportunity right now. As you rebuild your economies and bounce back from this pandemic, this is humanity's big chance. So here's my wild idea. Don't choose extinction.
and save your species before it's too late. It's time for you humans to stop making excuses and start making changes. Thank you. Bueno, algú l'havia vist, ja? No? Bueno, doncs... Ja ho sé que potser parlar d'extinció pot semblar exagerat, però és veritat que a dia d'avui hi ha una certa emergència, hi ha certs senyals que ens diuen que no anem bé. Alguns d'aquests són el canvi climàtic, que ja coneixeu. Just la setmana passada va sortir la segona part del que és el 6è informe que elabora el grup d'experts internacionals de canvi climàtic, que estudia el canvi climàtic, en el qual ja no hi ha dubte que hi ha un canvi climàtic produït per l'home, per les nostres accions, i que aquest canvi climàtic no representa només un augment del que és la temperatura global, sinó que el que provoca és que cada cop hi hagi més fenòmens meteorològics extrems, vol dir inundacions, sequeres, incendis, grans tempestes. I aquest canvi climàtic també està transformant el nostre paisatge, els ecosistemes. Si penseu, l'hivern que hem estat vivint ara no és normal, no són unes temperatures normals. Fins i tot per aquí a la Plana han començat a florir certes plantes que no floreixen fins la primavera. Tot això té impactes en l'entorn del que nosaltres depenem. I vinculat al canvi climàtic, hi ha una altra alerta, que és la pèrdua de natura i biodiversitat. Els oceans, els oceans s'estan degradant per la sobrepesca, la contaminació, un alt percentatge de deforestació, i clar, si ens estem destruint tots aquests hàbitats naturals del qual els depenem, hi ha una dada que és bastant representativa, que és que la meitat del PIB mundial, seria el que l'economia, els productes i els serveis que generem en un any, depenen de la natura i els seus serveis. I literalment ens estem carregant aquest actiu que necessitem per viure. Una altra dada que mostra aquesta pèrdua de biodiversitat és com s'han disminuït el que és la fauna salvatge. A nivell global, en els últims, crec que són 40 anys, s'ha perdut ja un 68% d'espècies, i en el cas concret de Catalunya, que dieu, ai, no, però això són en zones, no sé què, doncs a Catalunya, en els últims 20 anys, 25% de disminució d'aquestes espècies. Llavors, no és, bueno, això no ens afectarà, ja està passant. I una altra dada que també exemplifica molt això és el que es coneix com, en anglès això, que seria com el dia que ens acabem els recursos del planeta. Aquesta gràfica, aquí hi ha un puntet, és a dir, als 70, tot el que consumíem per generar tot el que necessitem per viure, diríem que la Terra era capaç de regenerar-ho en un any. I a partir d'aquí és dir, en quin dia de l'any ja ens hem consumit tot el que el planeta és regenerant el mateix any. Llavors, a partir d'aquesta data, doncs, no sé, el 2000 estàvem, això ja per l'agost, el 2020, degut a la pandèmia, que hi va haver una disminució de l'economia, doncs vam tirar una mica d'enrere, però ara ja estaríem pels voltants del mes de juliol, que al mes de juliol ja ens hem consumit tot el que tenim per viure, tot el que consumim a partir d'aquest dia és a renta, que vol dir a renta de generacions futures o posant en perill la nostra supervivència. I tot això, hi ha altres fets, aquests són els més, crec que són els més representatius. Tot a part, no hem de perdre de vista que tota aquesta crisi ecològica, podríem dir, al final no deixa de tenir un impacte en la nostra salut. És a dir, la contaminació suposa pèrdua de vides. A Espanya, anualment, hi ha com a mínim 10.000 morts associades a la contaminació. El canvi climàtic també està suposant pèrdua de vides per temes d'inundacions, sequeres, etc., les onades de calor, i no ho hem de perdre de vista. No podem viure en un planeta malalt. Nosaltres formem part del planeta, som natura, també. Llavors, en un planeta malalt no podem viure. I ja, parlant d'alertes, acabar amb la part social, perquè, com dèiem, tota aquesta crisi ecològica té un impacte en la salut, però tot el que es deriva del canvi climàtic, que és, o altres, la pèrdua de biodiversitat, que pot ser l'escassetat de recursos, doncs possibles crisis alimentàries, això, possible manca de materials,
el tema això, de canvi climàtic, condicions de temperatures extremes, acaba afectant sempre a les persones més vulnerables, doncs en aquells països menys desenvolupats, o dintre de la societat aquelles persones amb menys recursos, ho hem vist amb la Covid. Llavors, no ho hem de perdre de vista. Estem en un sistema, el nostre sistema actual no és capaç de repartir la riquesa, el poder de manera igual i no està funcionant. Parlo de la part social perquè, això no ho he dit, quan parlem de sostenibilitat, molts cops es pensa en la part ambiental. Quan parlem de sostenibilitat és el planeta, és cuidar el planeta, però no és així. La sostenibilitat al final és com podem prosperar, és a dir, viure la part econòmica sense posar en perill els recursos del planeta, la part ambiental, i assegurant que totes les persones que hi viuen tenen una qualitat de vida digna, el benestar de les persones. Per això sempre es parla de la sostenibilitat que té tres potes, una part econòmica, que és aquesta de prosperar, la part ambiental del planeta i una part social vinculada a totes les persones que viuen al planeta. Llavors, és un panorama, us he pintat un panorama molt dolent, poc esperançador, però és veritat que hi ha optimisme, que no és que no estiguem fent res, és veritat, en els últims anys ja s'han començat a moure, ja fa temps que es mouen iniciatives justament per canviar aquesta situació. I us en volia explicar alguns, si més no que en coneguéssiu els més importants, que crec que és útil per vosaltres. El primer són els objectius de desenvolupament sostenible, que potser heu vist ja perquè a la universitat estan exposats, i que són 17 objectius que van aprovar totes les nacions del món per avançar cap a un món més sostenible. En aquests objectius hi ha acabar amb la pobresa, la fam, assegurar l'educació, la salut per tothom, la igualtat de gènere, cuidar el planeta a través de tenir energies renovables, cuidar els recursos hídrics, la biodiversitat. Aquí els teniu, que us els podeu mirar. Un altre acord important del 2015, també, perquè els objectius de desenvolupament sostenible es van aprovar el 2015, és l'Acord de París, en el qual la majoria de nacions del món van acordar lluitar contra el canvi climàtic, per tal que la temperatura aquesta, l'augment de la temperatura no superés els 2 graus i a poder ser que ens quedéssim en 1,5 graus. Per què 1,5 graus? Perquè a partir del grau i mig és quan les condicions de vida ja comencen a ser complicades. Els escenaris que es fan en un futur amb una temperatura 1,5 graus per sobre la preindustrial és quan ja comencen a haver-hi risc per nosaltres. Què més? El Pacte Verd Europeu. Us els esmento, si algú després vol indagar, pot indagar, hi ha altres coses, però és rellevant també el Pacte Verd Europeu, el New Green Deal, que es va aprovar a Europa, la Unió Europea, el 2019, i és un pla de recuperació que pretén transformar Europa en una economia moderna, eficient en l'ús dels recursos i que sigui competitiva. I què busca? Té com 3 grans objectius. El primer és que en el 2050 la Unió Europea ja no afegeixi els gasos d'efecte hivernacle, els que produeixen el canvi climàtic a l'atmosfera, és a dir, que ja no faci una contribució addicional d'aquests gasos a l'atmosfera, que desvinculi el seu creixement de l'ús de recursos, seria al final el que vèiem en aquell gràfic, que el creixement econòmic no estigui vinculat també al consum de més recursos, sinó que hi pugui haver un creixement sense haver de consumir més recursos, i la part social, que al mateix temps, en tota aquesta transició, que al final suposa un canvi, no es quedi ningú enrere, que sigui una transició inclusiva i que es compti amb totes les persones. Aquests serien els més generals que es mouen els últims anys, però sí que m'agradaria destacar que en els 2 últims anys, i sobretot provocat per la pandèmia, hi ha hagut com un despertar de consciència a tots els nivells de que s'han de canviar les coses i que és a dir, que hem de fer alguna cosa. Això ho veiem en les institucions, en política, el Pacte Verd Europeu n'és un exemple, però a nivell espanyol el nou pla de recuperació, transformació i resiliència que s'ha fet per fer tot aquest període de recuperació, doncs ja té molta part de criteris de sostenibilitat, la llei d'economia circular, la llei de canvi climàtic a nivell català, vull dir, a nivell polític ja es comença a avançar cap a aquesta línia. També hi ha tot el sector inversor, és a dir, els diners, qui té els diners, aquests grans inversors,
que a dia d'avui ja estan demanant tots a les empreses, vull dir, si teniu previsió de dedicar-vos al món de l'empresa, a dia d'avui qualsevol que vulgui buscar finançament en un fons d'inversió haurà de passar comptes de temes ambientals, canvi climàtic i temes socials. Per què? Perquè una empresa que no tingui en compte el canvi climàtic és un risc. I hi ha precisament el BlackRock, que és el fons més gran d'inversió, o l'empresa que gestiona més actius del món, que el seu CEO ja diu les empreses que no tinguin en compte el canvi climàtic desapareixeran. Això és un senyal molt clar. Els diners, qui té els diners, ja no és una cosa d'ecologistes, està dient heu de tenir en compte aquestes coses si voleu perdurar en el futur. I de rebot això està impactant en les empreses que cada cop ja integren la sostenibilitat en la seva estratègia, ja no és una cosa aïllada, i estem veient també un canvi important en el que és la filosofia empresarial. Els que potser estudieu ADE, us sonarà, hi ha una doctrina que sempre ha predominat en els últims anys i és que les empreses, la seva finalitat és generar beneficis pels accionistes. Tenen una única finalitat, que és fer diners per beneficiar els seus accionistes. Això ara ha canviat. Ja hi ha una nova realitat i és que es concep l'empresa no només per generar diners pels accionistes, sinó que les empreses han de tenir una finalitat, un propòsit i generar beneficis per tots els seus grups d'interès. Això no és només els accionistes, que són un grup d'interès, també són els seus treballadors, els seus clients, els seus proveïdors i la comunitat en la qual es troba. I això és important perquè això està canviant. I qui no ho tingui en compte, doncs es pot trobar que es troba en un entorn fora de lloc, si no s'adapta. I finalment, també s'està veient un canvi en el que són els consumidors, com podeu ser vosaltres, que cada cop hi ha més sensibilitat, més consciència en el que compro, en quin tipus d'empresa es compra, i això al llarg dels anys es va veient com els criteris de compra. Bueno, no passa res, la pagues i ja està. Vinga, doncs això, més que tot era dir-vos, hi ha un canvi, hi ha aquest canvi i l'estem veient a tots els nivells. Dit això, tot i que, us dic, hi ha aquest canvi i estem veient molt moviment i cada cop tothom demana més per sostenibilitat, nosaltres ho estem veient, el que passa és que encara hi ha un buit, és a dir, hi ha una mica d'incoherència entre el que diem, el que pensem, les ambicions que tenim i les accions reals. El que pensem, el que diem, però què és el que fem realment. I si us sembla bé, per posar un exemple, m'agradaria que féssim un petit exercici. És molt fàcil, heu d'aixecar la mà només quan cregueu que us incloeu en la pregunta. Tots atents, sí? Vinga. Comencem. Llavors, qui de vosaltres, que aixequi la mà, els que cregueu que hem de fer una millor gestió dels residus, recuperar més, reciclar més? No té trampa, no té trampa, vull dir. Vale. Molt bé, a baix. D'acord. Següent pregunta. Hem de ser ràpids, que si no ens allargarem, vinga. A casa vostra recicleu vidre, paper, plàstic, orgànica? Mans amunt, qui recicli a casa? Atenció. Els que esteu així és perquè us fa vergonya? És perquè no recicleu? Vale, mans a baix. Llavors, i una altra. L'última festa que heu fet amb amics, o que us heu trobat, allò, heu separat? Heu reciclat? Bueno, tenim allà dos, gràcies. Llavors, silenci, una altra, va, que aquesta també està bé. D'acord, qui de vosaltres creu que hauríem de menjar productes que tinguin menys impacte pel medi ambient, que siguin més sostenibles?
Poquets? Bueno. Mans avall, mans avall. Va, ja és l'últim joc, és l'últim joc que us veig poc participatius. Qui de vosaltres, algú sap dir quina és l'època de les cireres? Algú que aixequi la mà que hi conegui l'època de les cireres allà? L'època de les cireres, algú? A l'estiu, vale, juny, juliol, molt bé. I ara, important, aquesta és la més important. Qui de vosaltres menja cireres fora de l'època d'estiu? Bueno. Bueno, acabem aquí. Això només era perquè... Silenci, sisplau, silenci... Això només era perquè us adonéssiu que de vegades... Aquest buit entre el que diem, el que creiem i el que fem, de vegades és perquè senzillament no ho sabem, com això de quina és l'època d'aquesta fruita. De vegades és perquè ens costa canviar hàbits i de vegades també és perquè tenim uns condicionants de l'entorn que ens costa més canviar, perquè de vegades és temes socials, com el que dèiem de reciclar amb amics, que hem de reciclar, per dir-ho d'una manera, ara és complicat, etc. El que vull dir és que hi ha diferents factors que poden influir en aquest buit. I precisament nosaltres, i que no és només a nivell individual, això passa en les empreses, a nivell polític, que hi ha una mica de desconnexió entre el que es pretén i el que es fa. I justament nosaltres ens dediquem a això, a com fem que de les ambicions, de les idees, passar a l'acció. I per això ens definim com els activadors de la sostenibilitat, perquè activar és aquest punt que t'activa i passa a l'acció. I és el que fem, ajudar tant organitzacions, empreses, però també fem una tasca important de sensibilització a la ciutadania per fer aquest canvi, començar a prendre accions reals i canviar hàbits. Llavors, a nivell general, molt resumit, què fem en CESIS La Bola? Tenim com 3 grans àrees de servei. Una és de consultoria, que treballem això amb administracions públiques i empreses per analitzar la seva situació, com estan en diferents temes de sostenibilitat, pot ser en energia, canvi climàtic, economia circular, en temes de residus. Els proposem solucions o accions per millorar i els acompanyem a implementar-les. Normalment això són a base d'estudis tècnics que es fan amb diferents metodologies, però seria el resum. Després tenim una àrea que és d'educació, que són programes educatius i activitats per educar en sostenibilitat, conscienciar i que vosaltres mateixos o la ciutadania, perquè treballem molt en públic escolar i familiar, estigui informat per prendre decisions que permetin ser més sostenible, que al final puguem acabar tots sent més sostenibles. I l'últim, de comunicació, que el que oferim és un servei per ajudar a comunicar a través d'estratègies o materials específics aquests projectes, que els nostres clients com ho comunico, com ho dono a conèixer. Això és important perquè permet a les empreses, que són referents, posicionar-se, però al mateix temps és important perquè si comuniquem també ajudem a sensibilitzar, ajudem a crear consciència. Perquè ho veieu més clar, he seleccionat algun projecte específic que hem fet precisament aquí a Catalunya, que són exemples aplicats d'això que us explico. El primer, per Girbau, que de fet segurament el coneixeu perquè és d'aquí Vic. Girbau és una empresa que es dedica a la bugaderia industrial, d'aquí a Catalunya, però que té presència internacional. Llavors, Girbau volia contribuir a la lluita contra el canvi climàtic i definir un pla de reducció de les seves emissions per alinear-se amb el que diu l'Acord de París. L'Acord de París que vol limitar l'augment de la temperatura per sota els 2 graus. Això és possible si anem reduint les nostres emissions. Doncs Girbau el que volia era contribuir a aquest objectiu. I com vam fer aquest pla? El primer que vam fer és la part d'anàlisi, que era una petjada de carboni. Perquè ho conegueu, les petjades de carboni mesuren les emissions de gasos d'efecte hivernacle que una organització produeix. Però en aquestes emissions
no estem incloent només, si agafes una fàbrica i dius, quines emissions hi ha? Doncs cremen gas natural, gasoil, hi ha aquestes emissions, l'electricitat que consumeixen també té unes emissions associades, la dels seus vehicles, però no és només això. En les emissions d'una organització també s'inclou, per exemple, en el cas de Girbau, jo compro acer per fer les meves rentadores. Doncs aquest acer, que jo el compro, que no produeix emissions dintre el que és el meu perímetre, sí que té unes emissions associades, perquè per fer-lo s'ha consumit una energia, etc. També s'inclou els productes que jo faig. Si jo venc rentadores, en aquest cas, aquestes rentadores, quan algú les estigui utilitzant, doncs consumiran una energia. Doncs aquestes emissions també formen part del que és la petjada de l'organització. Llavors, un cop fas aquesta petjada, tu pots saber d'una empresa quines són les àrees que generen més impacte i on has d'actuar. Doncs vam fer aquesta petjada per tenir una foto de quines eren les emissions de les empreses i quines eren les més importants. I ja us dic, en empreses com Girbau, per exemple, el focus més important d'emissions és en els seus productes. És a dir, els productes que jo venc són els que produeixen més emissions del meu impacte. Llavors, aquí et serveix per dirigir l'acció. A partir d'aquí, un cop teníem la petjada, vam fer un escenari a 10 anys de dir, si jo no faig res, si jo Girbau no faig res, quines seran les meves emissions d'aquí 10 anys, quines haurien de ser si vull complir amb el que és l'acord de París. I a partir d'aquí definir un pla d'acció, un seguit d'accions per arribar a aquest objectiu. En aquest cas, sobretot, han set mesures d'eficiència energètica i renovables, però depèn de l'empresa, poden ser molt variades. Poden tenir temes d'ecodisseny o d'optimització de residus, o el que sigui. Això és un exemple. Un altre relacionat amb biodiversitat, en aquest cas és per una administració pública, l'àrea metropolitana de Barcelona, que era estudiar la connectivitat ecològica del voltant del riu Llobregat. La connectivitat ecològica. Què és la connectivitat ecològica? És com diferents hàbitats naturals o sistemes naturals es connecten. Per què és important això? Suposem que jo soc un eriçó, soc una família d'eriçons, i visc en una zona i em moc per una zona i de cop em fan una carretera. Ostres, i jo resulta que tinc família a l'altra banda. Què passa? Ostres, que per anar a l'altra banda he de creuar aquesta carretera. Què passa? Doncs que s'atropellen, es moren, etc. Llavors, és important, això és un cas molt domèstic, però és important que entre diferents sistemes naturals hi hagi connexió perquè les espècies es puguin moure. Llavors, en aquest cas, què vam fer? Vam agafar tot el que és la zona urbana del riu Llobregat i amb dades geogràfiques, és a dir, hi ha diferent informació geogràfica, doncs amb dades de l'hidrografia, per on passa el riu, dades d'ús del sòl, si és urbà, si és conreu, si és bosc, mapes de carretera, es va fer com un mapa d'intensitat, amb colors, de quines zones eren més permeables, és a dir, que les espècies es podien moure més bé, i en quines no. Després d'aquesta anàlisi es va fer un treball de camp, és a dir, ostres, les zones més crítiques les anem a veure, doncs veiem la situació específica, de quins passos hi havia, també es posen càmeres en aquests estudis de camp de nit per veure quines espècies passen, i un cop fet tota aquesta anàlisi, que és el que hem acabat ara, entrem en la fase de propostes, de seleccionar quines són les àrees de més interès d'actuació per a l'àrea metropolitana i fer accions. Una acció, per exemple, pot ser habilitar un pas per sota una carretera, perquè puguin passar els animals. L'altre és renaturalitzar potser espais urbans en desús. Pot variar, però això és un altre tipus de projecte específic que busca actuar per al tema de biodiversitat. Un altre vinculat a economia circular, en aquest cas és un projecte que van fer a Colòmbia pel Banc Mundial. Llavors, es tracta, aquest és realment un estudi de mercat que consistia en veure quina era la situació actual de plàstics, és a dir, com s'utilitza el plàstic i com es reutilitza a Colòmbia, i veure quins són els principals actors d'aquest ús del plàstic per veure quines mesures es podien adoptar a nivell de polítiques. És a dir, a partir d'una anàlisi de com consumim plàstic, com l'utilitzem, com es recicla i quins són els principals actors en aquesta cadena d'ús del plàstic, fer proposta de possibles polítiques, taxes, incentius a implantar a Colòmbia per justament
millorar la recuperació d'aquest plàstic. Dintre de l'economia circular, no ho tinc aquí, però és interessant un altre tipus d'anàlisi, que és com millorem els productes que fem d'una empresa perquè siguin més circulars. Això es fa amb el que és l'ecodisseny. Agafem un producte i mirem tots els impactes que té des que jo agafo els materials per fer-ho, el produeixo, l'utilitzo i el llenço. I a partir d'aquesta anàlisi també de circularitat podem veure quines coses hem de millorar en aquest producte perquè tingui el mínim d'impacte i sigui molt circular. Per exemple, es parla que quan dissenyem un producte, perquè sigui circular, l'important és que estigui ben dissenyat, perquè si hi ha el disseny perquè aquell producte es pugui reciclar bé, asseguro aquesta recuperació i és un tipus d'estudi que també fem i és bastant xulo. I ja per acabar, de casos, un altre, en aquest cas d'educatiu, que és un projecte per l'Ajuntament de Barcelona, en el qual va fer una prova pilot d'agafar 11 escoles o instituts i transformar-los en refugis climàtics. És a dir, que fossin espais oberts a la ciutadania, que durant les èpoques d'onada de calor, quan és difícil estar al carrer, poguessin ser un lloc que asseguressin ombra, un punt d'aigua, vegetació, per tant, una temperatura ambient més confortable. Llavors, el projecte va consistir en agafar escoles, en aquest cas abans aquesta escola era un pati tot d'asfalt, i amb un procés de participació amb els alumnes, els professors i també les famílies, es va dissenyar com podria ser aquest espai. I aquest és un cas. La feina que hem fet aquí nosaltres és ajudar en aquest procés de participació i, per altra banda, crear tot un programa educatiu entorn del canvi climàtic per l'escola, en el qual s'han fet materials, una guia didàctica i materials per l'escola, s'han fet xerrades amb les famílies, s'han fet formació pels professors i és un exemple d'un petit programa educatiu que fem. També fem altres serveis educatius, per exemple, al Cosmocaixa, que hi ha tot d'activitats científiques, doncs desenvolupem aquestes activitats i les dinamitzem, o altres programes educatius com és el, si us sona, el Compartim un futur de l'àrea metropolitana de Barcelona. Però bé, això és una mica un resum. I llavors, sobre nosaltres, perquè tingueu una mica de dades, la Bola, Anthesis La Bola va néixer com La Bola fa 40 anys. Actualment som unes 250 persones aquí a Espanya, això treballant amb uns 400 clients l'any. I en el que és la tasca aquesta de sensibilització i educació, actualment estem impactant o conscienciant 1 milió de persones l'any. Per què som Anthesis La Bola ara i no La Bola? Doncs perquè fa uns 5 anys vam decidir que volíem créixer, volíem ser internacionals perquè els projectes que fèiem també ens ho demanaven i vam buscar un soci. I vam trobar a Anglaterra una empresa que es deia Anthesis, que ja era un grup internacional i que havia nascut al final amb la mateixa finalitat que nosaltres, que era això, de crear un món més sostenible. I el 2019 ens vam fusionar amb Anthesis, que Anthesis, a dia d'avui estem presents a 20 països, amb uns 2.000 clients l'any i unes 800 persones. Llavors, dit això, crec que és un recorregut bastant important, l'impacte que estem tenint a dia d'avui, però sí que m'agradaria remarcar que això, aquesta empresa de 250 persones a dia d'avui, va néixer fa 40 anys, molt a prop d'aquí, de fet, a un lloc que es diu Sant Andreu de la Bola, que no sé si, potser el teniu ubicat, i va néixer a partir de 3 biòlegs que van acabar la carrera i van decidir que volien fer coses diferents, volien canviar les coses i, sobretot, canviar com les persones entenien la natura i com s'hi relacionaven. I van crear el que era una escola de natura, i això és l'imatge de la primera escola de natura, que era molt rudimentària, era a través d'estades en tendes de campanya per ensenyar a professors d'escoles com entendre la natura, com relacionar-s'hi. I a partir d'ells 3, amb aquesta passió, amb aquesta convicció, en creure en el que feien, i al final de tot de gent que durant tots aquests anys ha cregut, primer de tot, ha tingut passió pel que feia, l'empresa és a dia d'avui el que és. I us ho volia dir perquè, i tot i que deveu estar farts que us ho diguin, ara esteu en un punt de la vostra vida que podeu triar què voleu fer, o ho teniu tot per endavant. I no heu de ser ni grans directius, ni polítics, ni activistes, ni grans influencers,
però és important que allò que us dediqueu us agradi, que hi tingueu passió, perquè si no no acaba tenint sentit. I si a més el que feu pot contribuir a generar un món millor o a aportar quelcom en tots aquests reptes que tenim per endavant, doncs encara millor. I ja està. Moltes gràcies. Posem aquí. Moltíssimes gràcies, Núria. Ens ha semblat molt interessant. Si us sembla, passem en aquest espai de torn obert de paraula, de manera que vosaltres podreu formular preguntes, d'acord? Si ens podeu ajudar, Ferran, ens podries anar allà amb l'equip tècnic i tu, Miquel, també, i així ens passeu el micro. Tothom que vulgui formular una pregunta, agafeu el micro, aixequeu la mà, sisplau. Us donaran un micro, us poseu drets o dretes i així ens formuleu la pregunta, si us sembla bé. Perfecte. Si us sembla, abans no comencem, si sou tan amables i m'escolteu, com que estem aquesta setmana, que avui s'inicia el Dia Internacional de les Dones, tenim una nostra exestudianta del grau de Biologia, la Olfat Canous, que també va ser una persona molt activa en aquest programa, Ciència i Societat, perquè va ser, mentre era estudianta del grau de Biotecnologia, era becària i ella ens va ajudar moltíssim. En aquests moments, ella està desenvolupant la tesi doctoral en bioinformàtica i ens va demanar ajuda. Aviam si us fem la proposta. Si a algú li interessa, aquest dissabte es farà aquesta activitat que ella i unes seves companyes impartiran, que se li diu Trencant Imaginaris. Vols conèixer talent femení multidisciplinar, de manera que això es farà dissabte a les 5 de la tarda a Vic, al Centre Cívic Can Pau Raba, i si us sembla, li passarem amb els vostres professors i professores aquest cartell, de manera que si a algú li interessa, hi podreu participar. Ara sí, és la vostra oportunitat de parlar. Aixequeu la mà i formuleu les preguntes, sisplau. De manera ordenada, la Núria us anirà responent. Jo tinc una pregunta. Ferran, ens sembla excel·lent. Us presentem en Ferran. Ferran va estudiar el grau de Biologia a la Universitat de Vic. En aquests moments, ell està estudiant un màster, d'acord? I ens alegra molt que avui estigui aquí amb nosaltres. Endavant, Ferran. Gràcies per venir. Gràcies per invitar-me. També moltes gràcies, Núria, per la presentació. Crec que ha estat fascinant i molt motivadora a la vegada. I, bàsicament, la meva pregunta va relacionada en com creus tu que els objectius de desenvolupament sostenible, que és una eina que es fa servir actualment per a promoure la sostenibilitat, diguéssim, poden ser, de vegades, una eina també de greenwashing. Si voleu, explico una mica què vol dir això de greenwashing. És a dir, hi ha empreses, hi ha entitats, hi ha organismes que el que fan, bàsicament, és fer veure que fan algunes coses per a creure que als seus clients que fan les coses millor respecte al medi ambient. Llavors, Núria, m'agradaria que tu ens expliquessis una miqueta, posés una miqueta més de llum respecte a aquest tema i a veure quina és la teva perspectiva. Gràcies. Doncs sí, és veritat, es fan servir malament. Hi ha empreses que, de vegades també per desconeixement, fan una mala praxis i diuen anem a veure què tinc i què casa amb cada objectiu. Doncs faig això, mira, això encaixa dins l'objectiu d'igualtat de gènere, perquè, no sé, estic fent alguna acció, un pla d'igualtat.
Això, i després fan unes comunicacions dient contribueixo a tots aquests objectius de desenvolupament sostenible. A veure, això no està malament fer aquest exercici, de veure què faig i com casa amb els objectius de desenvolupament sostenible, però no aporta res. El que sí aporta o és útil és que una empresa agafi la seva activitat i digui, vale, aquesta és la meva activitat, quins objectius de desenvolupament sostenible jo realment hi puc aportar. Doncs si és una empresa del sector agroalimentari, segurament pot contribuir a acabar amb la fam, per exemple, i que realment s'identifiquin aquells objectius de desenvolupament sostenible. No cal que siguin a tots, és més important agafar 3 objectius i dir, ostres, treballo per aquests objectius i faig la meva estratègia alineada amb aquests objectius i em marco fites. Doncs jo d'aquí 10 anys vull contribuir a que, en el cas del sector agroalimentari, la part de desperdici alimentari que tinc ara es redueixi en un 30%. I això és un objectiu alineat amb un objectiu de desenvolupament sostenible, per exemple. S'ha de fer aquest tipus d'exercicis, just mirar què faig i casar amb els objectius de desenvolupament sostenible no aporta res. Moltes gràcies. De res. Algo més? A veure si faig una pregunta jo mentre la gent es va animant. En primer lloc, gràcies per la teva brillant presentació. Jo et volia demanar, teniu dades o percentatges d'empreses que estiguin realment fent accions amb el tema de sostenibilitat, ja sigui amb les 3 potes que has dit, econòmic, mediambiental, social? Hi ha moltes empreses que estan fent els deures o encara anem aquí a nivell, no sé, de Catalunya, estem molt enrere? És difícil tenir dades concretes, sí que hi ha... Deloitte fa estudis empresarials cada any i en l'estudi de l'any passat sí que hi ha apunta que un 55% de les empreses almenys diuen que tenen la sostenibilitat integrada en la seva estratègia. És a dir, que quan fan una estratègia empresarial inclouen la part de sostenibilitat, perquè molts cops la sostenibilitat és un extra aïllat, desvinculat, com s'havia fet anteriorment. I això és una evolució important respecte a anys anteriors. Jo penso, mentre ningú s'anima, sobretot aquí els estudiants d'ADE, abans, quan havíem d'analitzar una empresa, sobretot ens fixàvem en indicadors financers, i els que veniu també del secundària i batxillerat social econòmic, miràvem si l'empresa estava bé o no i calculàvem una sèrie d'indicadors de ràtios, solvència, fons de maniobra, endeutament, cada vegada més per valorar la situació d'una empresa, a part de mirar indicadors financers també s'està introduint, el que passa que això, la normativa en aquests moments no és obligatori, indicadors no financers. Com està una empresa en temes... Les que cotitzen a borsa sí que han de donar aquest tipus d'informació, les més petites no, espero que en un futur... A dia d'avui ja és obligatori, almenys, per les empreses de 250 treballadors, fer el que és conegut com l'EINF, l'estat d'informació no financera, és a dir, a part de l'auditoria econòmica i de presentar el balanç i els comptes, han de presentar un informe que s'audita en el qual es demanen informació ambiental i social de l'empresa, que és l'EINF, l'estat d'informació no financera, que això és una llei de... Ara no me'n recordo, la llei no sé què, 2008, dirà que alguna llei específica, però sí que fa un temps va començar per empreses de més de 40 milions d'actius i 500 treballadors i ara s'ha anat abaixant l'abast per anar incloent més empreses. I això a dia d'avui és així. Sí. La meva pregunta és què et va interessar realment de la sostenibilitat en entrar en aquest tema, en entrar en aquesta empresa? Bueno, no us ho volia dir, però resulta que un dels 3 biòlegs és el meu pare. Llavors, és veritat que, per exemple, jo des que tinc 5 anys, clar, penseu que aquesta empresa va començar amb una cosa molt bàsica. Doncs jo als 5 anys ajudava a preparar els materials de les campanyes, fins i tot s'havien gravat com formacions educatives i jo feia, saps, de nena que surt allà. És a dir, realment hi he crescut molt, ja sé, és el meu pare enxufada. A veure, aquí tothom té connexions, clar, però és veritat que jo des de petit he estat molt
molt vinculada, perquè al final era una empresa molt familiar i que la família estava molt ficada. A partir d'aquí vaig estudiar enginyeria industrial a UPC i vaig fer un màster de direcció d'empreses. És a dir, jo sabia que em volia dedicar a això i em vaig formar per fer-ho, la part d'enginyeria industrial, perquè és veritat que a l'empresa ja hi havia molta gent de ciències ambientals i em donava una formació prou tècnica i d'organització per poder-me dedicar, i després vaig fer un màster en direcció d'empreses més endavant, quan ja portava uns anys treballant a l'empresa. I després vaig mirar de fer un Erasmus a fora per temes d'anglès, francès, i per això estic a l'empresa. Hola, jo et volia fer una pregunta. Em sembla molt noble aquesta motivació per fer una economia més sostenible i impulsar la sostenibilitat, però a mi m'agradaria plantejar-te una qüestió que, estic relativament informat sobre aquest tema i m'agradaria plantejar-te això. I tant. Em sembla molt bé els intents que estem fent des d'aquí a Europa a intentar revertir aquesta situació climàtica, que crec que és preocupant i s'ha de posar fi, però de què serveix els esforços que fem aquí sacrificant part de les nostres empreses per motius ecològics, mentre Xina, el principal contaminant del món, segueix impulsant l'energia fòssil o altres països. Això jo ho relaciono principalment amb el tema energètic i el que està passant ara, sobretot amb Ucraïna, la situació d'Ucraïna, i per exemple un país com Alemanya, que té aquesta dependència total de Rússia i del seu gas per culpa del tancament d'aquestes centrals nuclears, per exemple. Aquí és veritat, ara hi ha una situació complicada, però has de pensar que si a dia d'avui haguéssim fet els deures en renovables, no tindríem cap problema. És a dir, per què està passant aquesta crisi? Doncs perquè hi ha una dependència d'un combustible fòssil, que no tenim sobirania sobre aquest combustible. És veritat que anteriorment, a nivell tecnològic, anem una mica tard, perquè hi ha molt desenvolupament tecnològic que ens pot permetre ara, sobretot a nivell d'energies renovables, o el futur hidrogen verd, per exemple, que ens ajudarà, i això fa potser 20 anys no era així. De fet, tot el que és el preu de les plaques solars, els preus, també hi ha l'hidrogen verd, s'està baixant aquest preu, tot això ens permetrà al final tenir una sobirania energètica, que és el que es necessita. Llavors, Xina, és veritat, però Xina ja té un pla de reducció de les seves fàbriques de carbó, perquè ho està veient també, és a dir, canvi climàtic no se'n salva ningú, és a dir, facis els deures o no te'n salves. Llavors, aquí podem fer, i això està bé que ho facis, perquè hi ha molta part d'excusa, aquells de fer jo, els altres no ho fan, però bueno, és aquella pel·lícula del Don't Look Up, que no sé si l'heu vista, o si no mireu-la perquè és boníssima, és una mica aquesta reflexió, no? Podem dir, ostres, mira, no passa res, això, o fer coses. I ara, és veritat, hi haurà una transició que no serà fàcil. I és així, i no us vull enganyar, no serà fàcil, però l'alternativa quina és? Continuar per la via fàcil i anar invertint en combustibles fòssils que tenen una mort anunciada, o dir, posem-nos les piles i anem per la via que potser hauríem d'haver començat a fer fa uns anys i no estaríem amb els problemes que estem. Moltes gràcies. De res, gràcies per la pregunta, perquè està molt bé. A mi m'agradaria fer un comentari respecte a això que ha dit este noi. Com te dius tu? Santi. Perquè, si puc, perquè bàsicament ha dit una afirmació que és qüestionable, que m'ha agradat molt, però perquè has dit les empreses europees s'estan sacrificant mentre que a Xina no. Llavors, a mi m'agradaria matisar aquí que gran part de les empreses europees també depenen dels productes primaris que estem comprant a Xina. Llavors, és un debat una mica complicat en temes de... Sí. Jo bàsicament a el que em referia és que, posant-ho en context, no és el mateix les mesures ambientals que hi ha aquí i a Xina. Per tant, una mateixa empresa que realitzi una activitat industrial aquí no té els mateixos impediments que allà. I si aquí t'estan agravant la teva activitat amb impostos, diferents coses, i allà no, home, és un efecte considerable. I això fa que part de les altres indústries allà s'enriqueixin molt més que aquí. Només per aquest simple fet, perquè puguin utilitzar tot tipus d'energia,
fòssil, la que sigui, i els temes de contaminació i de residus el mateix. És bàsicament això. No sacrifica la nostra competitivitat afavorint a la resta. Aquí heu de conèixer, i, bueno, per informació no està aprovat, però sí que a nivell d'Europa el que s'està treballant, i és un tema delicat i que s'haurà de veure si s'acaba implantant, i és en el de fixar una taxa de carboni. És a dir, que tot producte que entri a la Unió Europea, més enllà del preu que tingui, que pots dir a Xina és més barat, se li afegirà un cost en funció de l'impacte en emissions de canvi climàtic que tingui. Llavors, això és una eina per reflectir. No és només el que et costa a tu, sinó que aquell producte pot tenir un cost econòmic, però hi hem de reflectir tots els costos econòmics que té derivat d'això, de fer servir una energia que contribueix al canvi climàtic, una energia que és més contaminant, i això passar-ho tot a una inactant econòmica perquè després es puguin comparar dos productes realment per tota la seva magnitud, no només el que em costa a mi, sinó a nivell de cost ambiental que suposa. I això és una cosa que està sobre la taula a nivell europeu i que és probable que s'implanti, i en aquesta manera és com podem començar a balancejar aquests temes de competitivitat que tu deies. Ja està. Jo, per acabar amb aquesta intervenció, com has tornat a mencionar, sempre estem parlant del nivell europeu. I clar, per mi el que és determinant és que aquest esforç el féssim des de tots els països del món, que no fos només un tema d'aquí, perquè el que acabem provocant és això, que ens acabem penalitzant a nosaltres mateixos per afavorir, no afavorir, però per afavorir la competitivitat de la resta. És bàsicament això. Estaria genial si ho féssim tots a la vegada, llavors sí que estaria totalment d'acord. Aquí l'últim matís, ja, jo també callo, és que aquests impostos, al final, això s'aplica a tot el que entri a la Unió Europea. Per tant, si un producte ve de Xina, li diran, escolta, Xina, quines són les emissions d'aquest producte? Doncs jo et carrego aquest impost. Allò que li passarà és que Xina no serà competitiva per entrar al mercat europeu. Llavors, què dirà Xina? Ostres, això m'està penalitzant, potser haig de prendre mesures. El fet de fer-ho a la Unió Europea, com que la Unió Europea no està aïllada, si tu em poses aquestes mesures, són mesures que acaben impactant el teu entorn. Llavors, acabes fent una mica d'efecte cadena, no? Perquè si jo et penalitzo, ostres, tu t'espavilaràs a que no et penalitzi. Aviat dic, això és una cosa sobre la taula, no està implantant, no sé quan s'implantarà, però és un dels tipus d'estratègies que es poden fer per compensar aquest tema de qui està fent-ho bé, com se'n pot beneficiar, i reflectir la part econòmica associada al vector ambiental. Si no, parlem després. Molt bé. Aquí tenim altres preguntes i també recordem que estem via xat. Via xat hi ha alguna intervenció? Li permetem a la persona presencial i llavors... Hola, jo al veure aquest projecte que havies presentat a Colòmbia, em sembla que, per la meva ignorància, jo no sé si és que hi ha més disposició per a la sostenibilitat en països europeus com Espanya que a països sud-americans com a Colòmbia. Heu trobat algun repte diferent en aquest país? És veritat que a nivell d'infraestructures de reciclatge és molt diferent a Europa que a Llatinoamèrica. És veritat, està més endarrere. A nivell d'infraestructures, de sistema de recollida, de reciclatge, aquí estem més avançats que allà. Però és veritat que s'ha de dir, en favor seu, ja deixant de banda la banda ambiental, que a Llatinoamèrica tot el que és la part social, és a dir, també per un tema, jo crec, de passat, de comunitats indígenes, o el que sigui, les empreses tenen molt més treballat la part social, de com es relacionen amb les seves comunitats i incloure tot això dintre l'empresa. Aquesta part de voluntariat, de contribuir a generar coses positives en l'entorn en el que es troben. En les empreses llatinoamericanes hi ha més cultura que no pas en les empreses d'aquí a Europa. O sigui, voldries dir que aquí en Europa tenim més treball que en Llatinoamèrica per la part social. Com, perdona? O sigui que aquí en Europa tenim més treball per a la part social i la consciència que no pas en Llatinoamèrica. Bueno, potser general no, és a dir, les empreses colombianes tenen molt més integrada en la seva cultura el que és contribuir socialment en el seu entorn, a la comunitat on es troben. Aquí,
És veritat que a nivell d'igualtat de gènere i altres aspectes socials estan molt ben considerats, però hi ha aquesta part social de com contribueixo a la meva comunitat, que les empreses llatinoamericanes, sobretot les grans, ho tenen molt present, no? De quins programes puc generar per això, afavorir les comunitats on jo estic present. Seria molt en l'àmbit d'empresa, realment el que hem vist, això. Vale, moltes gràcies. Molt bé, aquí també en línia tenim algunes observacions via xat, les dic. En primer lloc ens diu, ens has fet aquella interpel·lació, reciclem o no reciclem, i a més, potser hi ha algunes empreses relacionades amb l'entitat d'Ecomembes que estan guardant, enterrant, exportant plàstics de manera que és en altres països, d'acord? D'una manera que això és cert o no és cert? Bueno, això no sé fins a quin punt, jo no puc... És a dir, jo no tinc dades per afirmar res d'això, per tant no puc dir res. És veritat que es podria fer una millor gestió de residus de plàstic i que a dia d'avui s'estan reciclant una quantitat poca. Això pot anar associat a qui fa el tractament dels plàstics, a que falten cert tipus d'infraestructures per reciclar-los, i ja no és de qui recicla o qui fa la part de reciclatge, és de qui concep, el que deia allò, qui concep aquell producte. Si tu fas un producte que és difícil de reciclar, doncs no el reciclarà. Si tu quan conceps un producte ja el fas pensant mesclo el mínim de materials possibles, i això que sigui un producte fàcil de reciclar, doncs també s'incrementa aquesta reciclabilitat dels plàstics. Llavors, aquí sí, hi ha una part de les empreses que gestionen els residus, però també hi ha molta part, i la més important és de quan concebem un producte, com el concebem per evitar que acabi sent un residu. Molt bé. Aquí també hi ha una altra observació, diu, soc estudiant d'ADE de la Universitat de Vic, i m'agradaria proposar-li a la Núria una qüestió. Creus que el món de la sostenibilitat s'anirà visibilitzant mica en mica pel mateix propòsit de la sostenibilitat i l'ecologia? O serà l'economia qui farà moure les masses cap a aquesta causa? Una mica els dos, però és veritat que si fins ara hi havia el tema, aquest més de valors per un tema de sostenibilitat, a dia d'avui ja és molt difícil desvincular això de la part econòmica. Com us deia, a nivell d'inversors, les empreses que no tenen definit un pla de reducció d'emissions estan menys valorades, empreses que no incloguin temes socials estan menys valorades, això vol dir dificultats d'accés a finançament o senzillament que aquelles empreses que tinguin temes més de sostenibilitat tindran millors condicions, això és un exemple. En temes regulatoris, si estàs preparat, aquests temes regulatoris no t'impactaran tant. És un tema de competitivitat i va vinculat a l'economia. Si no ho introdueixes, pots acabar sent una empresa menys competitiva. També s'associa el fet d'incorporar la sostenibilitat en la teva empresa de gestió a ser més resilient. I això són dades de la pandèmia. Aquelles empreses que tenien estratègies de sostenibilitat o havien treballat la part de sostenibilitat han tingut menor impacte per la pandèmia que aquelles que no ho tenien, perquè el fet d'incorporar això t'obre el teu abast d'anàlisi del que tens en compte i t'ajuda a estar més ben preparat. Llavors sí que s'ha vist durant la pandèmia que aquelles empreses que tenien incorporada la sostenibilitat han tingut menys impacte que les que no en la seva activitat econòmica. Gràcies, Núria. Aquí n'hi ha una altra. Hola, Núria. Soc Guillem Díaz, el professor d'Iniciativa Empresarial d'ADE de la Universitat de Vic. I un dubte que se'm planteja. Des de la vostra talaia privilegiada. Som 20 països com a grup, teniu una experiència de 40 anys, aquesta idea d'iniciar-se a través d'escoles de natura l'any 81 i desenvolupar un model de negoci al voltant d'això, que em sembla interessantíssim com a idea, però és una qüestió de com ho veieu. En el moment de treballar, perquè heu definit 3 línies, heu definit tot el que té a veure, plantejàveu, amb consultoria d'una banda, amb educació d'una altra i amb comunicació d'una altra.
tot el que té a veure amb la petjada ecològica, no en l'origen, en la producció, sinó en el transport, és a dir, tractar d'anar cap a proximitats, quilòmetre zero, que la producció sigui el més local possible, tot aquest tipus de qüestions. Com ho veieu? És a dir, podem estar tendint cap aquí? Té sentit des d'un punt de vista de sostenibilitat, inclosa també aquesta part econòmica empresarial aquí? És a dir, quina sensació teniu en aquest moment? Ho dic també pel que està passant en aquest moment associat, per exemple, als costos de transport, no només en termes de petjada, sinó en termes de costos i l'impacte que està tenint tot aquest tipus de qüestions. Això és bo saber que quan tu analitzes una empresa, això, com dèiem, Girbau, la petjada de carboni, en aquesta petjada hi ha inclosos tots els transports també. Llavors, qualsevol optimització de transport es veu reflectida en una disminució de les emissions. I per tant, les empreses, en l'objectiu d'anar reduint el seu impacte, això es va tenint en compte. També, per altra banda, quan analitzem un producte, posem, no sé, en cas d'en Manlleu, per exemple, clar, quan tu analitzes un producte, tu mires l'impacte de tot, des d'on agafo la matèria primera, per tant, d'on l'agafo i d'on ve, això, la producció, si s'ha d'empaquetar el que sigui, el consum, en aquest cas, consumista empaquetar, i què se'n fa del residu. Llavors, quan tu mires un producte, ja ho tens en compte tot això, es té en compte d'on ve, d'on venen els productes originals, com el produeixes i el producte, quan acabi la seva vida, és a dir, el fi de vida, com s'haurà de gestionar? És a dir, serà reciclable aquest producte? Llavors, en l'anàlisi es té en compte això. I les empreses el que estan començant a tenir en compte per fer les seves estratègies, parteixen d'aquest anàlisi. Llavors, això fa que aquests criteris de més proximitat, de menys, comencin a tenir-se en compte. I tu ets optimista en aquest sentit? Jo soc optimista sobretot perquè des de la pròpia experiència mai havien tingut tanta feina com ara. És així, nosaltres estem veient un boom d'interès d'empreses que ens venen, ostres, haig de fer la meva estratègia, necessito calcular, ja per un tema que diuen, ostres, ens estem quedant fora del pànic de dir, no en tinc ni idea i veig que tothom ho fa i m'ho demanen i jo no sé què. I també per una part d'imposició. Què està passant? I això és important. Les grans empreses, un Amazon, un Apple, és a dir, les grans empreses, això ho tenen adoptat. És a dir, i tenen objectius d'això, el 2050 vull ser neutre en emissions, és a dir, que no vull generar més emissions. Per aconseguir això, totes aquestes grans empreses no depèn només d'ells, depèn dels seus proveïdors. Llavors, què estan fent? Ells estan traspassant aquesta obligació als seus proveïdors. Això vol dir, tu, proveïdor, t'estic demanant que em demostris que tens un pla per reduir les teves emissions. Llavors, hi està havent i hi haurà un efecte cadena, també provocat per aquestes grans empreses que ja comencen a fer públics aquests compromisos, que es anirà filtrant per la resta del teixit empresarial. Això també és veritat. De res. Teniu més preguntes? Nosaltres veiem que la bola, en tesis la bola, tal com ens has plantejat, hi ha moltes persones que treballen. I en aquest àmbit de l'educació, i ens has explicat que a Cosmocaixa, un altre projecte que compartim el futur amb àrea metropolitana de Barcelona, tot això implica que molts joves que deuen estar graduats en biologia, en ciències ambientals, en diferents disciplines, la bola els deu contractar per tirar endavant formació. Per tant, et fem la pregunta, és així? I una miqueta, aquí tenim una aula plena de joves que molts estan pensant el seu futur, què faran, d'altres ja esteu en els estudis universitaris, d'altres ja esteu en els màsters. Vosaltres atorgueu molta feina i quina és l'esperança que els doneu amb aquests joves? És veritat, nosaltres, ja parlant de recorreguts professionals dins l'empresa, hi ha dues àrees diferenciades. Per una banda tenim el que és la part d'educació, aquests serveis d'educació, que sí que són persones joves,
que els contractem per dur a terme activitats educatives. Doncs això, el Cosmocaixa, persones que treballen al Cosmocaixa i fan els tallers del Cosmocaixa. Són gent normalment recent graduada, que nosaltres els formem en el que són les activitats i després ells fan aquesta activitat educativa o per programes educatius o fins i tot tenim campanyes, també fem moltes campanyes de conscienciació, per exemple, a Barcelona, una que hi va haver d'emergència climàtica, que estava vinculada als residus, doncs són tot de persones que durant 3 mesos estan fent activitats de conscienciació al carrer i justament interactuant directament amb la ciutadania. Llavors tenim tot aquest àmbit d'educació, que acostumen a ser això, sobretot persones joves recents graduades, perquè acostuma a ser una experiència interessant, i després el que és dintre la part de consultoria, aquí tenim molts perfils diferents, anem des d'economista, dret, ciències ambientals, enginyeries, publicitat i relacions públiques, perquè al final fem una consultoria en sostenibilitat i aquí s'inclouen molts temes, ja des d'això, de temes de relacions públiques, de posicionament, economia circular, energia, canvi climàtic. Llavors és un equip molt pluridisciplinari. Llavors aquí hi ha de tot, agafem gent amb experiència, però és veritat que a partir d'aquest any, preveient que, com deia, hi està havent un boom, una necessitat de cop de les empreses de fer això, no hi ha gaires professionals del sector que estiguin formats, llavors el que estem engegant, i aquest és el primer any, és un programa de talent júnior dins de la casa, en el qual estem agafant persones que han acabat el màster i els estem formant per incorporar-los en cada un dels equips. Molt bé, moltes gràcies. Si no hi ha més preguntes, hi ha alguna pregunta més? Us animeu? Sí, allà tenim una pregunta. Endavant. Ben bé de temps. Potser ja és l'última. Hola. La meva pregunta és, creus que aquesta, com diguem-ne, moda que s'ha fet quasi bé de reciclar, perquè a vegades per èpoques que es recicla més o menys, s'ha vist influenciada per exemple, la pandèmia, si la gent recicla més o menys. Creus que coneixes sobre aquest fenomen? Si la gent recicla més quan hi ha pandèmia, si perd l'atenció quan hi ha una guerra entre Rússia i Ucrània? Ho coneixes, això? No ho conec, És veritat que amb la pandèmia el que hi ha hagut un canvi de patró del tipus de residus generats, perquè de cop han aparegut molts més plàstics per mascaretes i també mesures higièniques que s'han accentuat, llavors ha canviat la realitat del tipus de residus que generem. El que sí que ha provocat la pandèmia és aquest canvi que us deia, com de més consciència, ha fet com un canvi de xip de, ostres, aprofitem aquesta mena de sortida del pou de recuperació per ja incorporar temes de sostenibilitat, això sí que ho ha provocat. Pel que deies de la guerra d'Ucraïna, justament és una conversa que estem tenint ara, que estem dient, aquests últims 12 anys hi ha hagut com un focus de cop en sostenibilitat i vosaltres jo crec que us en deveu haver donat, que cada cop ho veieu més, o empreses que es diuen són més sostenibles, però pot ser que la guerra d'Ucraïna provoqui un canvi de focus. Hi ha les dues, és a dir, a dia d'avui no ho sabem, hi ha les dues, com les dues escoles, per dir d'una manera, qui opina que es pot desviar el focus d'això de la lluita contra el canvi climàtic, això és sostenibilitat, i d'altres que no, que justament, precisament, la guerra a Ucraïna està posant en evidència que és un sistema que no funciona precisament pel que comentàvem, aquesta dependència de combustibles fòssils d'altres països i que justament hem de sortir d'aquest model. Llavors, ara mateix no està clar. Hi ha les dues possibilitats a dia d'avui i hem de veure com evoluciona. Ok, moltes gràcies. A tu. Bé, jo m'agradaria fer una última pregunta lligada amb la pregunta que ha fet el professor Guillem Díaz. Tu creus, Núria, que el que és la compra per internet,
comprar menjar a través de Glovo, tot això és sostenible? O a nivell logístic l'impacte que té? Dic, perquè aquí la majoria de jovents suposo que compreu moltes coses per internet. Sí, Quina relació hi ha amb la sostenibilitat? Sí, aquí hi ha estudis, no els tinc al cap, Aquí passa que depèn de qui fa l'estudi i de vegades fomenten una visió o una altra. A veure, està clar que quan fem compres per internet, si la compres per internet, el més eficient és que vagis en un punt de recollida, que no t'ho portin a casa. És a dir, no és sostenible l'entrega a casa comparat amb l'anar-ho a buscar a la botiga o en un punt de recollida, que justament, precisament, jo crec que és una pràctica bona que ja t'ofereixen, ostres, prop de casa teu hi ha molts punts, evites el no hi ets, hauré de tornar un altre dia, i també és més òptim a nivell de logística, perquè hi ha uns recorreguts marcats que saben que entreguen a diferents llocs i tu com a usuari pots anar-lo a buscar a 2 carrers de casa teu. Llavors, és veritat, té més impacte la compra online que no pas anar-ho a buscar. Però ja et dic, hi ha estudis de tots els tipus. Jo. Sí. A mi m'agradaria, Núria, fer una última aportació. Perdó. Espera, primer este noi. Perfecte, fem aquesta i la d'en Ferran i passarem a la cloenda perquè se'ns va fent hora. Endavant. Volia preguntar... A veure què pregunta. Calleu. Volia preguntar on van el... és que està... On van els residus anuals d'Espanya? En plan, on les empreses tiren els residus? No sé si m'he fet entendre. Sí, les anuals d'Espanya no ho sé, la veritat. Aquí sí que hi ha una part que pot ser que se'n vagi fora i no ho sé. I després el que hi ha els abocadors d'aquí, les plantes de tractament, i el que surt de les plantes de tractament acaba als abocadors. És a dir, tot el que envies a reciclar, posem allò que dèiem dels plàstics, que primer va a una planta de tractament de residus, on es mira què és el que es pot reciclar, i el que no es pot reciclar doncs acaba a l'abocador també. Ara, el flux exacte d'on va tot, no ho sé, això ho hauríem de mirar. Perdó. A tu. Perfecte, li donem la paraula a Ferran, digues, endavant. Núria, a mi m'agradaria que ens expliquessis una mica què penses tu sobre els hàbits de consum. És a dir, perquè veiem que el fet de consumir molt potser està generant contribucions al canvi climàtic, a la pèrdua de biodiversitat, etc. Creus que en els propers anys hi haurà un canvi de pautes de consum cap a un consum més responsable, més ètic i més de proximitat? O creus que això passarà en segon pla després de veure com les empreses, diguéssim, implementen aquestes estratègies per tal de poder ser més sostenibles realment? Què penses una mica sobre tot això? Bueno, és difícil de predir, la veritat. La tendència, això que et dic dels 2 últims anys, és que almenys la voluntat dels consumidors és comprar de manera més ètica i sostenible. És veritat que aquí és el que us deia el gap. Del que diuen al que fan, amb les enquestes, aquí ja hi ha una diferència, però hi ha un increment de la voluntat i les empreses, no totes, esclar, però hi ha una part de les empreses que justament avança perquè el que ofereixen compleixi amb aquests criteris. Llavors, no sé fins a quin punt, és difícil preveure, però almenys de moment les perspectives poden ser optimistes. Per exemple, hi ha moltes marques de moda que estan llançant una línia de negoci de segona mà, que això era impensable, grans marques de dir, ostres, veiem que amb aquest canvi la segona mà, els productes de segona mà, seran una necessitat. Llavors hi ha moltes línies de moda que estan llançant aquest tipus de formes. Per exemple, això ja és un indicador que hi està havent un canvi ja també de les empreses perquè veuen un canvi en els consumidors. Moltíssimes gràcies. Perfecte.
Veiem aquí que tenim una altra intervenció. Si et sembla, fes l'última intervenció. Endavant, sí. Fes la pregunta. Tenim un minut encara. La major part dels residus del món, on són? Les majors, no t'ho sé dir, això em sap greu, però no t'ho sé dir. Ah, vale. Perdona. Perfecte. Doncs, si us sembla, li donem la paraula a la senyora Carme Viladecans que faci una breu cloenda. Bé, molt breument, només us demano un parell de minuts. Per tancar aquest acte, us dono les gràcies a estudiants i professors de la universitat i de fora de la universitat per ser aquí, per fer possible que dins d'aquest programa de les tertúlies de literatura científica un dia puguem parlar d'un tema d'empresa. La Facultat d'Empresa i Comunicació li fa molta il·lusió poder col·laborar amb la Julita Oliveres cada any i espero que ho puguem anar fent. També donar les gràcies a la ponent, a la senyora Núria Pous, perquè des del moment zero ens ho ha posat tot superfàcil, ens ha dit a tot que sí. L'any passat no ho vàrem poder fer, ho havíem de fer en línia. Jo penso que hi ha coses que el vivo i el directo es fan millor. Gràcies per la teva presentació. Jo penso que ens anem una mica tots amb deures. Hem parlat del que han de fer les empreses, però nosaltres com a persones físiques també hem de fer petites coses. Abans ens has anat fent aixecar la mà, vull dir, si alguns no hem aixecat la mà en algun moment, doncs vol dir que tenim deures a fer. I com diu el president i cofundador de l'empresa Entesis La Bola, el senyor Pere Pous, en una entrevista que li vam fer la setmana passada en el setmanari El 9-9, hem de començar a fer coses ja perquè aquí no hi ha pla B, només tenim un planeta, per tant ens hi hem de posar ja. És una entrevista que a mi em va agradar molt realment de llegir-la perquè dona una mica una idea de com estem i cap a on hem d'anar. Bé, i moltes gràcies, Núria, i a tots vosaltres, i espero que l'any que ve ens puguem retrobar. Moltes gràcies. Ara, per sortir, si us sembla, us demanem, sisplau, que seguiu les pautes que us anirem dient. Primer grup, Institut La Plana, d'acord? Podeu passar per aquí, a la nostra dreta, veniu per aquí davant del que és, passeu per aquí davant i sortiu per aquesta porta del carrer Miramarges. Gràcies. Segon grup, Vedruna Escorial de Vic, podeu sortir per la porta de darrere principal i així anireu pel carrer de la Laura. Sí? Podeu sortir per la porta de darrere, Vedruna Escorial de Vic. Espereu un moment, Taradell i també universitaris. Gràcies. Un moment, sisplau. Moltes gràcies per sortir de manera ordenada. Us ho agraïm molt. Institut de Taradell, ja podeu sortir, us aneu cap al carrer Miramarges, gràcies, perfecte. Universitat de Vic, si voleu podeu passar com us vagi bé. Jo crec que seria millor aquí a la meva dreta, per aquell passadís, i sortiu per darrere al carrer de la Laura,